La Fundació Nexe fa més de 3 dècades que treballa per a l'atenció als infants amb pluridiscapacitat i les seves famílies. Des de fa uns anys, els avis són una altra peça clau en el treball de Nexe. A partir de començar a treballar amb pares, ens vam adonar que els avis eren una peça molt important a les famílies, no? Perquè els nens tan petits com en totes les famílies, els avis són els que donen suport als pares perquè puguin anar a treballar, per atendre el nen i tot això. 3 cops l'any se celebra el Dia dels Avis a la Fundació. Fan activitats amb els seus nets i després es reuneixen per parlar dels seus neguits. D'aquí va sortir la idea de recopilar els seus dubtes i transformar-los en un llibre de recomanacions per a altres avis que es trobin en la mateixa situació. Es queden impactats de, ostres, el meu net té un problema, no? Fins que amb el temps, no?, vas deixant una mica de costat el que té el nen per començar a veure el nen tal com és, no? És un nen que encara que tingui una dificultat, li agrada que li cantin, li agrada que estiguin per ell, li agrada que el toquin, li agrada sortir a passejar.